El Parlament de Catalunya debat avui la llei de policia de Catalunya. La nova llei permetrà crear noves unitats de Mossos, com les que hi ha previstes per finals d'octubre, principis de novembre, posar en marxa al Bages, al Baix Ebre i al Berguedà. També s'ha previst reforçar les unitats comarcals existents per prestar un servei més complet al conjunt de la societat catalana. Entre finals d'octubre i principis de novembre es posaran en marxa 3 noves unitats comarcals dels Mossos d'Esquadra. El Bages, el Baix Ebre i el Berguedà disposaran d'una seu fixa de Mossos amb una plantilla inicial de 42, 30 i 24 agents respectivament. D'altra banda, el Departament de Governació també ha previst reforçar les unitats comarcals ja existents, com aquesta d'Osona, amb 12 agents autonòmics més. Al Montsià i la Vall d'Aran també s'incrementarà la dotació de policies. Aquest increment en el nombre d'efectius dels Mossos d'Esquadra desplegats al territori de Catalunya respon a la voluntat de prestar un servei més complet al conjunt de la societat catalana. També va estretament lligat al resultat de les negociacions entre la Generalitat i el Govern central per definir un nou model policial a Catalunya que doni als Mossos el protagonisme principal en matèria d'ordre públic. Totes les tasques de policia ordinària, de policia integral, és a dir, ordre públic, seguretat ciutadana, vigilància d'espectacles, que són les policies administratives, policia judicial, totes les tasques i les funcions que desenvolupa una policia ordinària, llevat d'aquelles tasques que corresponen a l'Estat, com són totes les supra- i extracomunitàries, i també, en aquest cas, el tràfic. Però fins i tot la Generalitat i el Govern central estan negociant fórmules que permetin als Mossos assumir algunes competències en matèria de trànsit. L'acord sobre el nou model policial a Catalunya està força avançat i preveu la progressiva adscripció de policies i guàrdies civils al cos dels Mossos d'Esquadra. Precisament la llei de policia autonòmica aprovada avui al Parlament deixa oberta la porta al traspàs de funcionaris de l'Estat als Mossos d'Esquadra. A la Costa Daurada hi ha gairebé 300.000 places d'apartaments.